Radio Sol Albal. La ràdio del teu poble. Així comença Entre Ments, el programa de ràdio produït per l'Associació Veïna d'Albal, AFPEM Horta Sud. Quan calla el piano, renilla la nit. Bon dia des de l'estudi de Ràdio Sol Albal. Com cada mes tornem a Entre Ments, el nostre espai de reflexió sobre salut mental i temes socials que ens afecten de prop. Soc Ernest Navarro Aguado, conductor de l'espai i l'integrador social a AFPEM Horta Sud, l'associació per la salut mental a la Mancomunitat de l'Horta Sud. I com sempre estic acompanyat pels meus companys. Avui a la meva esquerra està el Abel García. Hola, bon dia. Què tal, Abel? Bon dia. Bé? Amb ganes de començar aquesta nova etapa de la ràdio. Nova temporada, no? Nova temporada, correcte. Pues al lío, no? Sí. També avui ens acompanya una persona que no s'ho esperava, però va fer de substitut avui d'un dels companys clàssics, és José Yacer López. Hola, José. Com estàs? Bon dia. Estic molt content d'haver vingut perquè no sóc un habitual, però m'agradaria participar més. Molt bé. Jo estic molt content de que participes al programa de ràdio. Molt bé, doncs avui vos presentem el programa número 13. El 13, crec que es diu. I avui, dia 28, acabant amb el mes d'octubre, mes dedicat a la salut mental, i on el dia 10 fou el Dia Mundial de la Salut Mental, volem dedicar el programa a parlar de nosaltres, l'associació que produeix aquest programa de ràdio que escolteu ara mateix. Volem parlar de AFPEM Horta Sud. I per això, avui amb nosaltres està Raquel Serrano Badenes, la psicòloga i coordinadora de l'associació, i tinc l'honor també de dir que està així un dels fundadors de l'associació, Pepe París Carbonell, José París Carbonell. I també, com sempre, comencem el programa amb una definició. Aquesta volta vaig a definir dos conceptes. Un és el concepte d'associació i l'altre és el concepte d'associacionisme. I diu així. Una associació és una entitat jurídica formada per un conjunt de persones físiques o jurídiques que s'uneixen de manera voluntària i amb una finalitat comuna, determinada i lícita. Les característiques essencials són l'agrupació de persones, un objectiu comú i il·lícit, funcionament democràtic i l'absència d'ànim de lucre. Definició facilita i al peu. Després també tenim el concepte d'associacionisme. La veritat és que són dues paraules que costa molt dir i més si tens que vocalitzar bé a la ràdio. En fi, no m'enrotllo. Associacionisme. L'associacionisme és la tendència, el moviment o la pràctica social d'unir-se en associacions, crear una red social d'associacions. Va més enllà de la simple entitat legal, és el dret fonamental i la voluntat ciutadana de participar activament en la societat creant un teixit cívic que defensa interessos, promou valors o busca solucions als problemes col·lectius. Es considera un instrument essencial en un estat social i democràtic de dret per a la participació real i efectiva de la ciutadania en els àmbits socials. Ara m'agradaria preguntar-vos a vosaltres si, a part de AFPEM Horta Sud, al llarg de la vida heu format part d'altres tipus d'associacions. Bueno, jo en concret sí que vaig formar part d'una associació en Xàtiva, que era COFEN 13, que encara existeix, i jo vaig ser un dels que, en teoria, van formar el grup més pront. O sigui, vaig formar part des de l'inici. Primer estàvem reunits en un garatge, i d'ahir passarem a un CRIS, a un lloc d'estar allí. Sí, de reunió. I al fi al cap van luchar per aconseguir un CRIS i un CERN
i s'ha aconseguit. Molt bé. I a la iniciativa, hi ha un CERN i un CRIS gràcies a aquesta associació que formaven tots. Això lluita per Lluita amb aconseguir... els polítics perquè donen subvencions, Molt bé. als bancs perquè donen subvencions, i això. Molt bé, molt bé. Claro. Molt bé. Vosaltres heu format part d'algun altre tipus d'associació, a part de salut mental? Bueno, jo formé part de l'associació de mares i pares Bueno, del molt bé. col·legi dels meus fills. Clar. En el molt que bé. bueno, pues, ens reunim les famílies interessades en millorar, no? Activitats i proposar altres d'interès per al col·le i donar veu a les famílies que necessiten connectar, no? En el col·legi. Molt bé, al fi i al cap som sers socials i necessitem estar agrupats. Molt bé, doncs, dit tot això i definits els conceptes, m'agradaria passar a la part entrevista i fer-vos unes preguntetes. Així que anem allà. Estàs escoltant Entrements a Ràdio Sol. Molt bé, doncs vull començar dirigint-me a tu, Pepe. La primera pregunta que vull fer-te, bueno, haig de ficar una miqueta en situació, per a aquells que no coneguen encara el que és AFPEM Horta Sud i sobretot el que és l'associació, quin va ser la necessitat més urgent que vas detectar en la comarca i que va impulsar a fundar aquesta associació? Bueno, bon dia. Arrima't una miqueta al micro. Bon dia. Jo venia de la part de la Ribera Baixa i allí havia fet ja una associació de persones amb malaltia mental. També havia fet una ONG per aconseguir uns diners per enviar a un misionero d'allà de Sudamérica. Entonces, o sea, a mí cuando en l'Hospital de la Ribera va agarrar, perquè antes era Diputació el que tenia el treball de la salut mental, ho va agarrar la Ribera i entonces els que estàvem allí de Diputació, allí sobràvem. I entonces me va tocar vindre a Catarroja. Vaig demanar permís i me vaig quedar allí en la Ribera Baixa fent un grup de persones per fer teràpia en ells, perquè a soles la pastilloteràpia no és suficient i era el que antes es donaven a les persones amb malaltia mental, era l'únic recurs que tenien. O sigui, anaven al psiquiatre, es donaven les pastilles i punto. Però, claro, això no era suficient. Hi havia que, d'alguna manera, fer un col·lectiu que se conegueren entre ells, que feren activitats, i això allí en Sueca vam començar a anar al camp de futbol, a fer activitats, a jugar a pàdel, a frontó, a futbol, o sigui. I allí, pues, vam començar també a fer unes convivències una vegada a l'any que se reunien al principi d'unes quantes associacions i al final eren associacions de quasi tota València, inclús de Castelló i d'Alicant. I venien allí, fèiem una paella, ens reuníem fins a 500 persones, tot molt gratificant. Quan jo me'n vinc per necessitats me'n vinc així a Catarroja, ve que així no n'hi ha res tampoc per a aquestes persones. Entonces, crec jo que n'hi ha que manejar-se i fer alguna cosa. Claro, uno soles pues, no pot fer res, té que fer una associació, juntar les famílies, juntar aquestes persones que anava coneguent-les segons venien allí a salut mental,
i poquet a poquet vam anar fent un grup. Com van respondre les famílies quan anaves tu dient-los? Pues de meravella, perquè n'hi havia algú que feia anys que no eixia de casa. I al fer este grup i es començara a vindre a fer activitats, anàvem al camp de futbol de Silla, anàvem a diversos puestos i anàvem a la piscina d'Albal i tot això tratàvem d'alguna manera que ens ajudaren els ajuntaments i anàvem a la piscina gratuïtament i al camp de futbol també i anaven juntant-se diverses persones i bueno, ahí va ser el principi de l'associació. En quin any va ser tot això? Si no recordo, 2011, si no recordo mal, me xiven també per ahí. Exacte, sí, 2011, sí, exacte. Molt bé. I a partir del 2011, pues així no sols l'associació d'AFPEM Horta Sud, sinó lo que s'ha aconseguit és infinito, o sea, s'ha aconseguit tindre un local que després s'ha ampliat i ara és prou gran. De socios pues, n'hi ha molts socis que venen a fer teràpies i bueno, que això ja us parlarà després Raquel. Molt bé, està genial la resposta. Molt bé. Després te traurem més miqueta. Ara Abel també va fer-te una pregunteta. Sí, això. Esta, no? La primera, ja que tens ahí. Quina és la principal missió o objectiu de l'associació? L'objectiu de l'associació és tratar de normalitzar este col·lectiu que antigament estava molt estigmatitzat, o sea, jo me'n recordo que antigament quan la gent venia allí en Sueca, venia al psiquiatre, antes d'entrar en el despatx miraven a un puesto o altre perquè la gent no estiguera mirant-los, no estiguera controlant-los, perquè si no entraven, perquè estava això d'anar al psiquiatre, que avui en dia és normal, antigament això estava molt estigmatitzat. I, bueno, el que n'hi ha que tratar de fer és que este col·lectiu la gent el vega com a normal, perquè antigament, cada vegada menys, els periodistes, quan passava algun cas de violència, en seguida ho atacaven a una persona que estava malalt mental i estigmatitzaven a tot el col·lectiu per un cas que a lo millor no havia sigut ni siquiera malalt, però en seguida ho feien això molt greu. Sí, és molt comú dir aquestes coses de voler un assassinat i dir que a aquest tio li passava alguna cosa, estava boig, estava... I entonces, tot lluny de la realitat és que les persones en malaltia mental són persones molt sensibles i de violència d'això és nulo o quasi nulo. És més, si algú d'alguna manera gasta la violència és no per la malaltia en si, sinó perquè s'ha juntat en coses de drogues, de mals amics, el que siga, però no és per la malaltia en si. I bueno, això és el que d'alguna manera... I creus, Pepe, que coincideix la teva missió principal, que va ser en el seu moment, amb la que ara tenim en AFPEM? Amb això, potser també te pots ajudar, Raquel, a contestar. Bueno, és que, o sea, els principis són uns i la cosa va, poquet a poquet, va millorant. I entonces els objectius que en un principi se té per fer una labor, després potser aquests ja estan superats o mig superats i n'hi ha que buscar altres més
anar superant tots aquests reptes, no? exactos, aquests reptes i anar tractant de millorar les coses. Raquel, tu creus que se comparteix encara aquesta visió que tenia Pepe o que ha anat evolucionant en el pas del temps i que ha millorat? O que se busquen coses diferents? Jo de Pepe Arrima't una miqueta. Jo de Pepe me quede en lo humà que és. I pense que això sí que ho hem heretat. Pense que AFPEM sí que un dels objectius principals, i espero que mai perguem la vista a això, és la relació horitzontal que tenim en les persones usuàries. Així que espero estar complint, no? Un poquet en el teu legado, en les expectatives. Una miqueta, sí que és que nosaltres, pues, jo també com a treballador, també pues, sempre se té en compte el que pensaria Pepe, o Pepe faria això, o no sé, se té respecte, saps? És una mica pilar de l'AFPEM. Com diu Raquel, la cosa és el creure que totes les persones som iguals. Que una persona tinga una malaltia d'una classe o d'altra, això no la fa inferior, ni menys. Entonces, les persones que tenen una malaltia mental, prou desgràcia que tenen, però tenim que comportar-nos com si foren, o sea, normalitzar la cosa, perquè si els educadors o els que estem treballant en ells no ho fem així, els altres que ho faran menys. I la cosa és tractar-los com a amics, Sí, exacte. Com a família. Com a família. La veritat és que jo, per exemple, a dia d'avui jo me passo 8 hores en el treball. Hi ha voltes que veig molt més temps a gent de l'associació que a familiars meus. Aleshores és una mica normal considerar a certes persones família, sobretot en aquí és en els que més coincidixes en gustos, idees, és una miqueta normal que era aquesta red familiar, no? Per això és aquesta idea. També m'agradaria que ara José te farà la següent pregunta, que és la pregunta número 3. La tindràs per ahí. La tens? Sí, Pepe. Des de la seva fundació segurament han vist molts canvis. Quin ha sigut el major obstacle que ha hagut de superar com a entitat per a poder consolidar-se i seguint oferint serveis? Crec que aquesta pregunta també podrà contestar la Raquel. Perquè Sí, crec que va una miqueta per dirigida principalment a Raquel. No, contesta Pepe i... O sea, jo ho dic perquè... Per als dos. Claro, perquè tu pots parlar ara del passat i de lo que va ser i avui dia. En un principi, ni siquiera els psiquiatres creien en la rehabilitació. Però poquet a poquet se va tindre que anar tratant d'obrir-los un poquet la ment de que aquestes persones que ells trataven per la pastilloteràpia, que no era sols el que feia falta, sinó que n'hi havia que donar-los un poquet més d'esperança i de treballar en ells perquè aquest estigma que inclús els psiquiatres tenien en ells desapareguera no sols d'ells, sinó del públic en general, que veien les coses normalitzades. Per això també n'hi havia que implicar a la família, que també antigament trataven d'amagar a les persones que tenien, o sigui, que no volien que el públic en general coneguera que tenien una persona en aquesta malaltia, procuraven amagar-la o tindre-la el més tapat possible, doncs això han tratat de que se normalitzara i de que o sigui, se veguera com a cosa normal. I tu, Raquel? La setmana passada vaig anar a unes jornades sobre salut mental organitzades per la Federació d'Associacions de Rehabilitació Psicosocial a nivell estatal i me va cridar molt l'atenció perquè jo esperava una visió
no, de la salut mental diferent, que és l'actualitzada, és la que estem encaminant-nos, no, cap a ella. I el primer dia no va ser així. El primer dia van ser professionals que porten molt de temps en el sistema i parlaven de protocols, parlaven d'estudis, d'estadístiques, no, d'investigacions i de més. I el segon dia, que és el dia que més me va agradar i que tots, no, els que vaig poder parlar en ells, companys que van anar al Congrés, estaven d'acord, era en esta visió actual de passar de lo individual a lo col·lectiu, no? De ja no fem intervencions de uno a uno, sinó que fem intervencions ja més obert, no? Després passar de la relació professional-client, no, o pacient, a una relació, com hem dit antes, no, més humana, més horitzontal. I bueno, un poquet en aquesta línia, no? Que les noves tendències en quant a la intervenció ja no tenen que veure en tant teràpia psicològica individual o tallers fixats en un contingut que el professional ha pensat que li anirà bé a la persona, no? Sinó que ja són els propis usuaris qui diuen quines són les seves necessitats, diuen com es va millor rebre aquesta informació, són els propis responsables de decidir com volen aquesta intervenció, a qui volen incluir en aquesta intervenció. Ja no parlem de família, sinó parlem de persones pròximes o persones de suport. I un poquet com pense jo, que és la meva idea, no? de la recuperació en la salut mental, i estic molt contenta de poder protagonitzar, de poder participar, col·laborar en esta nova era, en esta nova etapa que espere que avance ràpidament, no? I que s'instauren pràctiques com és el diàleg obert, que ara poques persones tenen formació però ja està cobrant un protagonisme dins d'aquesta intervenció. El diàleg obert és un equip professional va al lloc on la persona usuària ha triat, pot ser l'hogar, pot ser una cafeteria, pot ser el centre, una zona que per a ell siga, o ella sigui còmode, i s'inclouen a les persones que la persona usuària també vol que estiguen en la seva recuperació. Pot ser una amiga, pot ser un veí, pot ser el fill, pot ser la mare. És la persona qui decideix què, com, quan, i pense que això és primordial. Sí, perquè a la fi del cap desestigmatitzes la salut mental fent participar la persona de la seva pròpia recuperació. Clar, i ja hem entès que els professionals no tenim la raó en tot, que no ho sabem tot, que és la persona la que se té que recuperar i la que té que decidir com fer-ho. Sí, saps? sí, perquè si no infantilitzes, no tens en compte la seva opinió i és una cosa que està molt lletja. Però això sí que hi ha persones que es veuen molt inutilitzades en la seva vida perquè han dit, no pots opinar, estàs malalt, estàs inutilitzat i deixa'm fer-ho, o sigui, ho farem per tu. A mi això és un gran error. I altre error que també veig a l'hora de tractar en persones, i Pepe, tu ho has comentat abans, o ho has comentat abans quan estem fora de ràdio, la idea de clientelisme per a tractar a persones. O sigui, personalment no me pareix bé que tu tingues que tractar una persona que té un problema de salut mental o qualsevol altre tipus de problema i el tractes com un client i com una persona que necessita ajuda. Perquè me pareix fred, me pareix que fiques primer està el servei i primer estan els bitllets i després està l'ajuda, no? Pense. Sí, generalment és que estan en este camp la majoria no ho fan per els diners, ho fan un poquet per vocació perquè veuen a l'altra persona com a un igual i veuen que poden aportar-li una ajuda i més que tot és per això, per l'estar en convivència, en comunitat i, o sigui, veure que entre tots, si ens ajudem tots, pues la cosa pot eixir millor.
Dic, Raquel. Quant al tema del clientelisme, vull dir, veig lògic que encara perdure, no, aquesta idea, per lo que comentava antes José, no, per la pastilloteràpia, que m'ha agradat el concepte. Sí, És, jo acudisc a un puesto, soc un client, me donen una pastilla i ja està, i a la pròxima vegada que tu me digues, jo torne i Santes Pasquas. Entonces, això fa poc en l'associació, no? La sensació també era aquesta, és les famílies estan només per a rebre informació, per a queixar-se quan les coses no van bé i per a pues, donant poquetes instruccions perquè el que vull és estar content, no? En el que tu fas en el meu familiar. I n'hi ha que canviar un poc aquest concepte de client. És una persona que té que estar implicada en la seva recuperació, ella i tot el seu entorn. Sí. Entonces, som un sistema, no som un lloc on vas a rebre un tractament, sinó que tu eres el tractament també. No? Formes part del tractament, és tot una red. Volia passar-te pregunta, ja la quarta pregunta per a Pepe, que també la vull fer a José, perquè José també és una de les persones que també du molt de temps en l'associació. No vas estar des del 2011, crec, però sí que una miqueta després, no? 2012, 2013... Més o menys. Sí. La pregunta és, després de tants anys de treball, si haguessis de destacar un assoliment, un logro i un moment que resumís l'impacte d'AFPEM a la comarca, quin seria? O també, com veus aquesta evolució que està tenint AFPEM? Bueno, jo el que veig és que de no hi haurà res pensat en la rehabilitació per a aquestes persones, la cosa ha anat evolucionant i poquet a poquet se van aconseguint logros i se van aconseguint que la gent siga conscient de que aquestes persones no són agressives, de que són persones dins del col·lectiu de la societat tan aptes com qualsevol altra i bueno, són coses que tenim que anar aconseguint i si encara queda algun reducte, pues tratar d'anar llevant-ho, de que així en este món tots som partícipes i n'hi haurà millors i pitjors, però no és culpa per la malaltia mental, sinó és culpa per voluntat de persones, no per la malaltia en si. M'agrada molt la frase de en este món tots som partícips. Tots formem part d'aquest món i tots tenim que participar així i fer coses per a que vagi millor. José, quins canvis has notat tu en AFPEM? Que has vist que hagi millorat, que hagi empitjorat? Des que començares tu a vindre a AFPEM. En la línia de participació dels usuaris s'han creat tallers com el GAM o Grupo de Ayuda Mutua, en el que el protagonista principal és el malalt mental, ens ajudem els uns en els altres, interactuem. Entonces, és un factor important a l'hora del tractament per a orientar als psicòlegs o les psicòlogues en quina línia han de treballar. Jo també he notat que, per exemple, el que se deia fa un moment del pastilleo, de les pastilles, pues la meva germana pues no pot vindre perquè treballa a les reunions que tenim en l'associació. Y entonces cuando me vea antes un cambio en el carácter o lo que fuera, enseguida me notaba y enseguida recurría, anem al psiquiatra enseguida. Entonces yo desde que estic en l'associació, antes en un principi quan varen començar, pues a lo mejor me aumentaban la pastilla de la ansiedad o lo que fuera, pero ara ha plegat ja fa una temporada en què, per exemple, el vindre a l'associació tots els dies, menys el cap de setmana, pues estava ocupat i me sentia orgullós de poder
ajudar a companys i que ells m'ajudaren a mi, perquè són coses tornades. I me passava en un principi que el dissabte i el diumenge el passava soles en casa i tenia una espècie de com ocupar el temps. I ara en aquests moments, encara que no estiga fent res o en la tele no facin res, no és precís que estiga ocupat, me trobo tranquil i estable i estic passant per un període d'estabilitat completa. Això. Molt bé, gràcies, José. Ai, un segon, que perquè sí, que deixa d'escoltar-vos. Ui, val, ja. Molt bé, ara ja estan fetes les 4 preguntes per a tu, Pepe, encara que ja saps que pots participar en qualsevol moment. M'agradaria donar pas a fer les preguntes per a Raquel. Hola. Hola. Com estàs? Molt bé. Pues anem a escoltar una miqueta de música i se fiquem allò. Estàs escoltant Entrements en la 93.7. Pues tornem. Hola, Raquel, com estàs? Molt bé, com en casa. Com en casa, Exacte, això és la idea. Molt bé, ara anem a fer-te unes preguntetes que ja hem preparat. I la primera és, com a psicòloga d'AFPEM, en què consisteix exactament la rehabilitació psicosocial que realitzem? Quins tipus d'activitats o tallers oferim als usuaris que són clau per a la seva recuperació? Pues, primer m'agradaria definir el que és la recuperació psicosocial, que de fet diria, donaria el matís de que ja no és psicosocial sinó biopsicosocial, perquè ja sabem que la persona, n'hi ha 3 àrees, no? Que és lo físic, lo psicològic i l'àrea social, que ens afecten en qualsevol àrea, no? De la nostra vida, però quan tenim un problema de salut mental, aquestes 3 àrees se tenen que garantitzar, no? Que se cobrissin. I la rehabilitació biopsicosocial seria un conjunt d'intervencions i d'apoyo que com a objectiu, no, és o bé reprendre o bé aprendre capacitats i habilitats per a que la persona tingui una vida autònoma i inclusiva, no, en la comunitat. Seguint aquesta línia, en l'àrea bio, en l'àrea física, en AFPEM oferim molts tallers dedicats a l'esport. A més, col·laborem en la Fundació SASP, en Sueca, que crec que Pepe, no, ha comentat antes que va ser també un dels fundadors. Així que, de nou, estem també en casa en aquest aspecte i avui mateix, no, hem fet un taller d'Alba Camina, tenim el divendres entrada al gimnàs i a la piscina i el dilluns tenim multiesport, vull dir que donem molta canya, no, al tema d'evitar el sedentarisme i promoure la salut física. Per una altra banda, no hem d'oblidar que les capacitats cognitives, sobretot en l'esquizofrènia, a vegades se veuen mermades. I des d'AFPEM oferim tallers que encara que no se treballen les capacitats cognitives són tema de memòria, no? Tots els processos mentals. Memòria, atenció, concentració, llenguatge, raonament. Entonces, tots aquests aspectes, encara que no se treballen d'una forma directa, és a dir, en fitxers, perquè ens pareix això que no, que està antiquat i com era antes, que con la letra, la sangre, com era antes? Sí. Bueno, pues això ja sabem que no. Així que tots els tallers són dinàmics, tots els tallers són prou personalitzats i les capacitats cognitives se treballen però de forma indirecta. Vull dir, quan fem un taller d'anglès,
s'estan treballant totes aquestes àrees, o quan anem a la biblioteca i triem un llibre i fem després un treball sobre aquest llibre i l'exposem als companys, estan treballant totes aquestes àrees, o quan visualitzem una pel·lícula i fem una taula redona un poc per a comentar i fer la crítica constructiva de la moraleja de la pel·lícula, també estem gastant l'atenció, la memòria, el raonament. També treballem les TIC, les noves comunicacions, i les aplicacions de mòbil i ordinador, aprendre a gastar un ordinador també, això ho tenim molt en compte. Exacte. Sí. Vull dir que les capacitats cognitives en AFPEM se treballen diàriament, a través de molts tallers diferents. Després tenim, per una altra banda, la millora de les emocions, de la gestió emocional, del benestar psicològic, i per això oferim un taller de psicologia que és setmanal, un grup multifamiliar que antes, cuando os he contado lo del Congreso, he comentado más el diálogo abierto, pero el grup multifamiliar és una de les altres tècniques que en l'actualitat està agarrant molta força perquè és molt potent, és un grup obert a la comunitat en el que està pensat per a que la persona usuària i la seva família o la seva persona de suport puga vindre i compartir experiències a través del diàleg que d'alguna manera quan nosaltres expressem el que ens passa ho estem entenent, primer ho estem ordenant les idees, segon estem aprenent a demanar ajuda, a expressar, i tercer estem entenent el que ens passa. I el mateix li passa a la persona que ho està escoltant, perquè pot empatitzar, pot mentalitzar, que és entendre els processos mentals, i té un efecte grupal molt potent. Després, per una altra banda, tenim, com ha comentat ja José, el grup d'apoyo mutuo, que en el cas d'AFPEM crec que ens passem de grups d'apoyo mutuo perquè tenim un per a tots, un per a dones i un altre per a homes. Vull dir, ja és això el tope del grup d'apoyo mutuo. I bueno, del d'AFPEM entenem que no... Perdona que te talli, tots aquests grups d'apoyo mutu els du Neus, que és la figura que va eixir fa poc, és tècnica en apoyo mutu també, no? Exacte. Sí. I després, per una altra banda, en AFPEM considerem que l'expressió emocional no obligatòriament és per a tots o és fàcil dur-la a terme per a tots de la mateixa manera. Vull dir, la teràpia no serveix a tots, no? O el grup multifamiliar o el grup d'apoyo mutu no serveix a tots. N'hi ha persones que són més retretes o n'hi ha persones que com sabem, que n'hi ha traumes del passat que no volen compartir, i per això oferim un altre tipus d'intervencions que també ajuden a la psicologia, al benestar emocional, que podria ser l'arteteràpia, o podria ser el teatre, que també ho fem de manera regular, de manera setmanal. I per últim, per a dur esta vida autònoma i esta vida inclusiva, n'hi ha que treballar les autonomies. Les autonomies en AFPEM se treballen a nivell grupal, bé com en la informàtica, o bé en tallers de cuina, i després de forma individual. N'hi ha una persona integradora social que se dedica a fer acompanyaments i se dedica a fer atencions al domicili. I com podem imaginar, aquesta atenció és totalment personalitzada. Vull dir, se treballa en la persona i tot allò que necessita, pues, me fa por agarrar un transport públic, o no m'organice en les tarees de casa, o vull fer esport però no m'anime a ningú. Entonces, la nostra companya i tot l'equip en general donem recursos per a que la persona usuària pugui aconseguir aquests objectius. Molt bé. José, volies dir alguna cosa? Sí, jo volia destacar el tema de l'arteteràpia, que sóc un usuari som 3 persones, i a l'arteteràpia jo, per exemple, estic aprenent a familiaritzar-me en l'aquarela i estic... la persona que ve especialitzada en arteteràpia a ma casa, pues deixa que jo experimente i cree la meva obra. I psicològicament és molt gratificant el veure que pas a pas, treball a treball vas evolucionant.
no és precís que sigues un artista. La meta no és ser un artista reconegut, sinó Disfrutar un del procés. artista que me conec a mi mateix. Entonces, coneguem-me a mi mateix me beneficia i m'ajuda d'una manera psicològica. Per això es diu arteteràpia. És quasi més tant teràpia com arte. Sí, exacte, té de les dues i les dues van molt bé. Molt bé. Abel, vols continuar tu? Esta pregunta. Arrima't una miqueta al micro, per favor. El concepte de recuperació. Què significa realment per a vostès que una persona amb trastorn mental greu es recuperi o aconsegueixi una vida plena? Quins són els objectius vitals que treballen amb ells? Per a mi tindre una vida plena és ser lo suficientment autònom per a prendre decisions en el dia a dia que promoguen, que protegisquen la salut mental. Pep, opines el mateix? Sí, sí, claro. Totalment. Per supost. Els objectius vitals, que crec que m'has preguntat, Sí. que treballen en AFEM realment són a demanda. Vull dir, per a... És el que dèiem antes, no? Del professional que pensa que una vida plena significa no sé què. No? Pues no, realment és la persona que té que definir què és el que realment vol obtindre en la vida. I bueno, pues, jo què sé, per alguns d'ells pot ser la integració comunitària. Jo vull pues, relacionar-me amb persones que no tenen un trastorn mental i vull involucrar-me en tot el que té el meu poble. Pues genial. Una altra persona, a lo millor l'objectiu vital serà deshabituar-se de tòxics, no? O emancipar-se o buscar buscar i tindre un treball. Per a una altra persona serà millorar les relacions familiars, superar traumes del passat. Vull dir, l'objectiu vital que se treballa, que ja comentaré posteriorment, és junt amb les persones familiars i l'equip que se definís, no? Segons les necessitats. Molt bé. Molt bé. Pepe, tu vols sumar algo a la resposta? No, senzillament dir que Arrima't una miqueta al micro. que en tots els puestos, en tot el d'això, la felicitat completa no existeix. O sigui, tenim que anar agarrant d'alguna manera unes metes, uns ideals i tratar d'anar aconseguint tot això. Però sempre n'hi haurà alguna cosa que no s'aplega o que no se pot aconseguir hasta tot el que se vol, però n'hi ha que lluitar per aconseguir-ho. Per aconseguir-ho. Molt bé. Després la següent pregunta, crec que te la va fer José, no? Sí. La número 7. Dins de la lluita contra l'estigma, un dels reptes més grans és l'estigma. Com ajudem els usuaris a superar l'autoconcepte negatiu o autoestigma, que sovint és la primera barrera per avançar? Conteste? Sí. Bueno, qui vulgui, qui vol començar? No, jo crec que per moltes accions antiestigma que fem, si no prediquem en l'exemple i no som humans, no? Com hem dit antes, i no veiem a la persona realment capaç i habilidosa, òbviament, en les seues limitacions, com tot el món. Ens tenim que conèixer i això és algo pues, molt realista i necessari, no? Per avançar. Però considero que des d'AFPEM, vull dir, la lluita contra l'estigma la portem cada un del professional i cada un de la persona usuària i cada una de les accions que fem en aquesta relació horitzontal que hem parlat antes. Inclús el local d'AFPEM pareix un hogar més que un centre. Sí. No sé si esteu d'acord, no? No sé, totes les persones que venen per lo menos m'ho transmitixen així. Ui, que còmodo, quina pau transmitís, que a gust estic, això pareix que sigui una casa. Entonces, bueno, pues bàsicament nosaltres considerem que tota persona és capaç de fer el que se proposa i partim d'aquesta base. Per una altra banda, dir que tots els tallers i tot el funcionament d'AFPEM en general sempre
sí, sempre se determina en base a unes reunions que fem en ells. Cada 2 o 3 mesos normalment fem una reunió per a que vosaltres mateixa, no, decidiu quins són els tallers que voleu afegir o que voleu llevar de l'horari, com voleu treballar o quines excursions voleu fer o on voleu viatjar. Vull dir, al final sou vosaltres els protagonistes de tot el que se fa allí. O per lo menos és el que des de l'equip tècnic, no, intentem que siga. I després, bueno, per una altra banda, crec que ja ho he comentat també antes, en el PAI, que és el Plan d'Atenció Individualitzada, que ho fem regularment per a cada usuari, és un lloc, un espai, cada X mesos, on ens reunim en les persones implicades en aquesta recuperació, que la persona decideix, i se plantegen uns objectius a treballar i unes accions. És a dir, què anem a fer per a poder obtindre això? Quin temps ens donem? No? I entonces, vull dir, el tracte és sempre molt directe en la persona i no sé, i molt humà en general. I per últim dir que tenim contratació de tècnics en suport mutu, tenim ara mateix a 5 persones contractades, que ja el treballar per si mateixa ja ajuda, no? a voler recuperar-se més perquè vol donar uns resultats i vol tindre una funció, no? En la societat. Però a més que sigui ajudant a companys, això jo crec que és la repera. Vull dir, treballar per ajudar és la repera, i ajudar a companys des de l'experiència ja és, no sé, per mi, algo molt bonic i de valorar. Després, per una altra banda, durant l'any no parem d'oferir formacions sobre drets, sobre discriminació, sobre el perfil facilitador. També tenim comitès en primera persona que venen gestionats des de la federació i la confederació, tant per a dones com per a tots els usuaris en general, per a que vosaltres mateixa raoneu i penseu quines són les coses que podeu millorar des de la vostra figura i reclamar aquests drets i fer propostes per a millorar tot això. I no sé, en general... No parem. En general no parem. A banda, és que vos contaria més, però no sé com anem de temps. A banda fem tallers... Queden 12 minuts. Vale, fem tallers d'autoestima, fem tallers d'autoestigma, fem tallers d'habilitats socials, vull dir, que van variant perquè l'horari és de 9 a 1, de dilluns a divendres, per tant, cada X mesos canviem les activitats, però que almenys 1 o 2 vegades a l'any procurem donar la volta i repetir aquests tallers per a, efectivament, que aquest estigma i aquest autoestigma se vagi reduint. Molt bé. José, tu volies dir alguna cosa? Digues. Sí, jo per a reduir el meu autoestigma necessite participar cada vegada més en els tallers, perquè quan isc de l'ambient de l'associació pareix que en l'aire tinga una miqueta de molèstia, no sé com dir-ho, i me sento un poquet fora de lloc. Bueno, la veritat és que ahir te sents molt emparat i quan ixes d'aquest ambient te trobes un poquet com a que eres tu el que té que solucionar-te les coses. Però n'hi ha que ser valent i tirar avant. I rescatar les tècniques que te proporcionen. Exacte. La següent pregunta que volia fer també és sobre el suport a les famílies. La família, hem parlat abans que és un pilar fonamental, o persones pròximes, o aquella persona que tu consideres família. Quin tipus de suport o orientació ofereix AFPEM als familiars de les persones? Bueno, en AFPEM tenim un equip multidisciplinar compost per diferents perfils de treballadors, per tant l'assessorament per part nostra està disponible sempre que ho necessiten. Per una altra banda, tenim una escola de famílies que fins ara la participació pràcticament no ha estat, però esperem que l'edició de l'any que ve n'hi hagi més famílies que se sumen. Tenim el grup multifamiliar, que ja hem comentat antes. Després, en el pla d'atenció individualitzada, que també hem comentat, la família forma part i si necessita suport psicològic, té teràpia psicològica. Després, per una altra banda,
Després, per l'altra banda, no sé què anava a dir ja. Bueno, Suport a les famílies. sí, suport a les famílies, però crec que he dit lo de la teràpia, no? I he dit... i després hi ha reunions familiars també, on poden expressar i poden... Bueno, en l'última me va agradar molt perquè inclús ells van suggerir propostes per a introduir, no? Accions per a introduir en AFPEM que espere que se puguen dur a terme perquè des de luego tenen el suport de l'equip tècnic al 100%. També és de veres que sempre els invitem a formar part del grup Multifamiliar. Exacte. Exacte. O sigui que AFPEM sempre té les portes obertes. Molt bé, ara anem a passar a l'última pregunta. Si no, anem a apurar aquest temps. A apurar aquest temps, sí. Pues, sí, parla més. Vale. Vinga. 10, pregunta 10. Missatge i crida a l'acció. Per a tancar, quin missatge voldria transmetre als veïns de l'Horta Sud sobre la importància de donar suport a la salut mental? I com pot la nostra audiència col·laborar per aconseguir l'objectiu de la furgoneta? Bueno, l'objectiu de la furgoneta és perquè ens hem donat compte que AFPEM està sempre molt obert, no? a incloure's en la societat de diferents maneres, som molt marxosos i ens apuntem a tot el que se proposa des de la salut mental i des de lo que no és salut mental. Per tant, en el Val, encara que està proper de València, moltes vegades per qüestió de mobilitat, transport públic no és accessible, per exemple, a Sueca, no? O a Paterna, que se juguen partits de futbol o se fan moltes activitats des de la fundació de l'esport que hem comentat antes, així que, i més després de la Dana, vam veure que era imprescindible una furgoneta per a poder transportar a més persones en un mateix viatge. No? Perquè moltes vegades, si n'hi ha tècnics disponibles en cotxes propis se pot fer, però n'hi ha vegades que no se pot fer. I en transport públic és en moltes ocasions impossible. Entonces, la salut mental sempre ha estat molt castigada en general perquè la tendència ha sigut ocultar-la, no? I en el nostre cas així en el Val, de fet, estem a les afores del poble, pràcticament ja en Beniparrell, que molt agraïts que no ens donen un local, però la realitat està en que al final la inclusió comunitària d'estar dins del poble i passar desapercebut en els seus veïns, no? En els seus, pues, a vegades falta. Així que el moure's, el canviar, pues, anar-se'n fora de la zona de confort, el conèixer, tindre noves experiències, tindre contacte amb altres persones, amb altres entitats afins, en el nostre cas és imprescindible. I una furgoneta facilitaria molt, no? Tot aquest tema. Molt. Com ens podrien ajudar la població, no? La pregunta ha sigut en salut mental. Pues participant en les activitats i els events que nosaltres fem, que sempre fem 2-3 a l'any, mínim, al poble d'Albal en concret, perquè l'estigma existeix perquè no hi ha coneixement, perquè no hi ha contacte directe. Quan un coneix el que és la salut mental, quan un participa directament, ja no torna a opinar de la mateixa manera. Així que jo anime a tot el món a que participeu en les activitats propostes des d'AFPEM Horta Sud i per una altra banda, per la financiació de la furgoneta se poden comprar productes del cable cruzado, que no sé si alguna vegada ho heu anunciat així. Sí, alguna volta, sí. Que el que podríem fer inclús fotografies dels productes que tenim i penjar-les en la web per a que tot el món sàpiga quin producte i quin preu té. I per una altra banda, acceptem donacions. Recordar que som d'utilitat pública i per tant les donacions les graven en la declaració de la renta. Exacte. A més d'ací poc anem a treure un GoFundMe, que és com un crowdfunding per a aquella persona que estigui interessada en fer una donació a AFPEM i ajudar-nos a aconseguir el somni de la furgoneta. Molt bé. I Raquel? Una última cosa, en relació a les activitats aquestes que diem que promovem, dir que el dia 13, 20 i 27 de novembre, de 11 a 12:30, en el nostre local, se farà una formació per a un poc superar traumes que com a conseqüència de la Dana, i està dirigit a població general. És totalment gratuït. Així que des d'ací vos anime a tota la població que des de la Dana, que òbviament mos ha afectat i quan venen pluges o quan venen certs signos, notem que el nostre cos s'inestabilitza i esperem donar-vos ferramentes i donar-vos la informació suficient per a poder manejar aquestes situacions de millor manera. A més, el tema de la Dana en AFPEM també és un tema, perquè som
associació de l'Horta Sud, no? I ha recaigut una miqueta el treball amb nosaltres i aquest any han canviat molt les coses en AFPEM i ha augmentat molt, hem tingut molta feina. Molt bé, ok. Sí, Abel, no sé si dona temps a contar la teva història, perquè queden 5 minuts, 4 minuts, 5 minutets. Simplement, pues... Si vols expressar alguna cosa... No, jo simplement seria, pues... Si no, passem directament a recursos, que estic així i... Passem a recursos perquè no dona temps. Val, perfecte. Ok, pues res, els recursos són els de sempre. Si tens algun diagnòstic de trastorn mental i estàs buscant algun recurs per a millorar la teva qualitat de vida, sempre pots vindre a visitar AFPEM Horta Sud, així en Albal, al costat del Casal Jove. El local que fa cantó, que té un muralet molt bonico, pues això són nosaltres, AFPEM Horta Sud, carrer de la Tabacalera sense número. Si no tens un diagnòstic de trastorn mental greu, però vols que evaluïn el teu malestar i per si passes per algun mal moment, pots acudir al teu centre de salut de referència. També recordem que pots vindre a fer de voluntari a AFPEM Horta Sud, que tenim el merchandising del cable cruzado per a el somni de la furgoneta, que no sé si m'olvidé alguna cosa. Això, el que diu Raquel també, que el dia 13, 20 i 27 crec que tenim els cursos de gestió emocional de novembre, no? De novembre per a les pluges. I Pepe, moltes gràcies per vindre. És tot un plaer tindre't així. Bueno, gràcies a vosaltres per donar-me l'oportunitat de... Ja saps que és esta casa, de fet la feres tu, o sigui que... Sí, no? Moltes gràcies. Molt compte de veure de nou. I Raquel, també moltes gràcies per vindre a participar en la ràdio. Tenia ganes de que vingués. A veure si poquet a poc puc anar duent a tot l'equip. Sí, no? I res, xics. Abel, José, gràcies per tot i ens veiem en un mes. Gràcies, Emilio. A tu també. Gràcies. Ciao. Hasta luego. Ciao, ciao. Fins ací una nova edició d'Entrements, el programa de ràdio produït per l'Associació Veïna d'Albal, AFPEM Horta Sud. Radio Sol. Tu fas Radio Sol Albal, 93.7. Radio Sol Albal. Radio Sol, la ràdio del teu poble.